veure, carinyo, que ens han trobat? No. Quina gent, Quina barra que tenen. No, tot bé. Va, entrem? Aquí? Endavant. Vale. Hola, bon dia. Senteu-vos. Bon dia. Bé, és que ens han dit que, vaja, que podíem venir aquí perquè, bueno, que ens han comentat que vosaltres, amb aquest servei, doncs solucioneu els problemes d'aquestos de... Bé, m'haurien de concretar una mica més quin és el problema. Doncs es veu que el nostre fill ara és... Sí, bueno, que no sap si li agrada la carn o el peix. Bueno, diu que el vol tot, però tot no es pot tindre. És massa petit per pensar aquestes coses. Això és un vici, és que és una moda. Però què podem fer? És que nosaltres ara en aquests moments... És que som massa joves per pensar en aquestes coses. Entenc que el seu fill és bisexual i, perdonin l'atreviment, però vostès pateixen una cosa, la bifòbia. La bifòbia sí que es pot curar. Siguis superigual.